I així digues. Quines notícies em portes de l'exemple? Oh, et voldria dir altra cosa, però la profecia s'està complint paraula a paraula. Maleït sia. Per quina part de la profecia van? Doncs d'intentar avançar-nos. Maria se li anuncia un àngel. Maria troba espòs. Bé, aquell d'allà dalt obre miracle i Maria troba espòs. Però romansos respon. Pues ara ja només queda que neixi el Messies i que tots aquests pastors de Judea el vagin a adorar. Tant temia l'arribada d'aquest dia. Però no em puc donar per vençut. El rei de l'Avern no es dona mai per vençut. Faré el que calgui perquè un maleït infant no en desmunti el negoci. I nosaltres què hi podem fer? Jo ja sé el que podem fer. Els hi posarem difícil. Farem que Josep i Maria hagin de marxar ben lluny de Natzaret i que ningú els allotgi. Si cal, anirem per totes les cases de tots els pobles de Palestina perquè ningú els aculli. I amb aquests pastors què en fem? Amb aquests pastors? Aquests pastors els enganyarem. Farem que un a un caiguin a la tentació per corrompre les seves ànimes i que caiguin a l'infern. I així el nen Jesús naixerà sol en un racó del món. Oh, Sant Miquel, correm! Calla, ximple! No veus que són una colla de pastors? Ara mateix posarem en pràctica el nostre pla. Tu, Banyó, para d'estirar el sarró. Sembla que fa setmanes que no menges. Un pòrcil com aquest no el menjo cada dia. Oh, joves ai! Pastors! Ai! Ai! Qui sou? I on aneu? Quin susto, aquest. Aquest home no em fa gaire bona espina. Ens l'hauríem de treure a sobre. Però no. Només sembla que tingui una mica de mal caràcter. Bueno, com ton pare quan s'enfada. Bueno, perquè ton pare sempre està enfadat. Responeu! Qui sou? I d'on te veniu? Doncs miri, som en Rovelló, la Rosó i un servidor, en Lluquet, que abans que ens paréssiu, anàvem cap al mercat a portar l'esmorzar al nostre amo. Alguna cosa més? No. I aquest esmorzar de l'amo no estarà pas aquí dintre. I deu ser bo aquest esmorzar que ha preparat la mestressa, no? Marxem d'aquí, que això no m'agrada. I vosaltres? Anàveu de compres, no? I veig com la teva esposa, no? No. Això sí que no, eh? Aquesta no ho és pas la meva dona. Ni ho serà mai. Doncs així per què t'acompanya, passarell? Perquè no hi ha forma de trobar-nos la de sobre. No marxarem aigua calenta. Doncs enganya-la. Digues-li, m'he deixat una cosa a casa. Ves-me-la a buscar. I tu la deixes que se'n vagi sola. I tu te'n vas cap al mercat. No saps la de noies maques que van soles pel mercat. Rosó, amoret meu, pots anar a casa a buscar la bota de vi mentre acabo de parlar amb aquest agradable senyor? Però Lluquet, a tothom pesa alguna? Això d'amoret meu no m'ho havies dit mai. He dit que hi vagis! Però Lluquet, què et passa? Lluquet? Lluquet? Il·lusos, ja són nostres! Ha caigut de quatre potes!
marxar. Que així anirà cap allà i ho explicarà a tothom. Ah! I ens portarà més ànima. Ah! I vosaltres dos, miserables, cap a l'infern tot seguit! Cap a l'infern? Cap a l'infern, ell, Joquet! Ai, que li vull anar a l'infern, jo! Però és que jo sí que li vull anar! Cap a l'infern! I vosaltres també!